per caràcter, aquest personatge hauria pogut mostrar el dolor d'una manera més notable, no? O sigui, que tothom estigués pendent d'ella perquè plorés o perquè fes coses, però justament ella sap retenir-lo per no fer patir tant a les filles, etc. A la família. Potser veig molt un retrat d'una família molt... És com la meva besàvia, com la meva mare. Sí. És aquesta època i dius, jo vaig escriure per tot el que em van explicar. Ningú mai m'ha explicat ni així. I això que va dir una dels meus pares, sobretot la seva mare, aquesta època, de la panxa de l'Islam. Doncs un silenci després de la guerra, total i absolut. Però és que això va ser molt general, perquè jo dic el que m'explicaven, però no ho explicaven bé, ni de bon tros, i de vegades et deien coses que ho havia viscut una altra persona, o al revés, te les deien com si ho hagués viscut una altra, i eren ells mateixos, vull dir, i d'una manera desordenada, com es diu això, com una faceta només, una pinzellada. No està a la pàgina i no ha recordat més, un silenci volgut. Curiosament, la Montse Maria era de Lluçà, jo soc de Vic, els meus pares eren de Lost, és a dir, el Lluçanès, que no té res a veure amb Pallars, però la sensació és la mateixa. És la de la gent del camp. És les mateixes sensacions, és a dir, que aquest semisilenci que hi havia, aquest conformisme mal paït, d'alguna manera, doncs es notava bastant tot arreu. Sí, de fet, aquest conformisme pot ser que fos una de les cares de la por, no? Sí. Perquè, esclar, jo recordo perfectament la meva mare explicant alguna d'aquestes coses, dic, pobre de tu que diguis res a ningú, al carrer, a les teves amigues, a l'escola, o sigui, si no m'havia quedat clar, que sí, ella ho tornava a repetir, però molt seriosament, i per tant, ella és la meva generació que Déu-n'hi-do, el trauma. És possible amb 5 generacions, però les primeres segur, com a mínim 3 segur que reben d'alguna manera i que tenen símptomes que a vegades no saben d'on els venen. Hi ha una sèrie de persones que s'han especialitzat i que quan detecten un cas d'aquests, doncs el tracten ells. Hem publicat un llibre que es diu Trauma i transmissió, i on fan els estudis hi ha uns quants psiquiatres d'aquí i d'Argentina, perquè Argentina ha viscut un procés, en certa manera, similar, també molt traumàtic, i doncs estan fent aquest tractament. I a ells els interessa un altre llibre meu, que també conecten de tercera, és País íntim. Aleshores, País íntim és, diríem, la meva generació, que seria la que ja no ha viscut en absolut la guerra, la que entra en fricció, podríem dir, o en oposició amb les anteriors, la mare i amb la dels avis, i doncs es produeix, diríem, un diàleg entre aquestes generacions. Aleshores, amb ells, clar, els ha interessat perquè era la demostració una mica del seu principi, no? Era que sí, que es transmet, aquest trauma es transmet de maneres diverses, i aleshores, curiosament, sembla que l'escriptura consideren ells que és una manera d'aliar-lo al trauma. Tot això, a part d'això, que sí, jo també trobo que està molt ben descrit el sentiment de poble, com es vivien els pobles. Això és el que trobo a part del tema fora de la guerra, però com es vivien els pobles i això, jo trobo que està molt ben descrit la sensació d'aquesta, no?
Hi ha algunes coses concretes, per exemple, la reunió de les senyores que estaven criticant altres, no? Això és molt de poble, s'ha produït sempre, no? És molt curiós. I el mossèn, ja surt poc el mossèn, però és molt important. La veritat és que penso que sí, que tenim molt de... Sí.